Nosaltres aquí ens abstindrem. Ja ho vaig exposar a la comissió. Sí que és veritat que el punt específic és modificar, o sigui, es modifica l'ordenança per modificar la tarifa. Nosaltres, en la tarifa en si, nosaltres no la criticarem, però sí que la nostra abstenció va dirigida, i ho vam dir, que en un punt que per nosaltres és molt important, i és que l'aigua, que és un bé universal, és un dels contractes més importants que té l'Ajuntament de Granollers. Ja fa 3 anys d'aquest contracte i encara no hem fet seguiment de com va els compromisos que va adoptar l'empresa i els compromisos que va adoptar l'Ajuntament de Granollers. No s'ha fet aquest seguiment i creiem que això és molt important. I és molt important per al que jo vaig dir en la comissió, amb el que hem discutit en el meu grup, el que hem posat nosaltres a les xarxes socials, i és perquè un dels acords era canviar progressivament les canonades d'amiant per motiu de la salut pública i que es canviessin de forma progressiva. Jo vaig fer aquesta pregunta de quants quilòmetres s'havien canviat, la vaig fer personalment, em van contestar que en 3 anys 4 quilòmetres, però el compromís fixat en el contracte és d'uns 70 quilòmetres en 20 anys. I de moment, si fem els números, doncs anem una mica enrederits. Sí que és veritat que es pot guanyar temps amb els anys successius, però sí que vaig posar un to d'alerta perquè per nosaltres el tema del recanvi de l'amiant sí que és molt important. I, per tant, crec que de moment no se segueix la velocitat adoptada. La responsabilitat de les inversions que es dediquen, si és amb els comptadors o amb canvis, probablement recau en l'Ajuntament, i crec que sí que hem de fer un toc d'atenció aquí perquè en anys successius es tingui en compte que cal accelerar aquest canvi de les canonades d'amiant. Només volia dir això. Gràcies. Granollers Primàries.